Psicats malvats d'un altre món. Musculman. Volen destruir-ho tot. Musculman. La Lliga Múscul ve al rescat amb fúria força. I ventositats? Musculman. Els herois s'uneixen a l'acció des d'altres planetes i d'altres nacions. Controlarà la situació la Intergalàctica Federació i per a les retransmissions Guardeu el meu canal de televisió! darrere d'una màscara amb el mateix perfil, el rastre d'un nou campió. El rei va tindre un fill, múscul de poder. Però està un poc ensonat. Salvaria el nostre univers. Xinguera, mestre Llot! Musculman, la nova generació.